Ja veus quin desastre, mira, se ho han portat tot. On estan les tarongers? On està el bancal? No m'ha quedat res, ho ha perdut tot, tot ho ha perdut. Hasta les sabates que es tenia ahir al marge, les vaig deixar ahir i es veu que se les han dut amb el riu. Mira sabates on estan. Quina barbaritat. Mira sabates on estan, ahir a la figuera. Les sabates que fan ahir dalt de la figuera? On que estan dalt de la figuera? Ah, doncs pues mira, menys mal. Tira alguna cosa, però i el bancal? M'ha desaparegut el bancal, ho ha perdut tot. Ni figues hi ha. Ja veus, ho ha perdut tot. Ai. M'aclama el cel. Sant Bartomeu, tu que eres tan milagrós. Sant Bartomeu, ajuda'm, fes el favor, ajuda'm, que ho ha perdut tot. No tinc res, m'ha quedat fet. Sant Llàcer, Sant Bartomeu, Sant Bartomeu, Sant Bartomeu, que no en sents? Sant Bartomeu, Sant Bartomeu, Sant Bartomeu, que no en sents? Per favor, aclama a tu, Sant Bartomeu. Moltes gràcies. Mire, ho ha perdut tot. Necessita la seva ajuda, necessita que em doni, que em doni si pot ser algo de dinerets, una subvenció celestial o algo així, si pot ser, perquè mire, ho ha perdut tot. El bancal de tarongers, tot, se l'han portat al riu? Se l'han portat tot. Mire, ahí tenia també un anuer, ahí està el tronc, res. Se ho han dut tot. Anem a veure. Jo què vos vaig dir? És que... No ho sé. Que no ho saps? No me'n recordo. El vaig dir, a la vora del riu no facis niu. El riu, quan hi ha una riuà, s'emporta tot el que és d'ell. Ja, Sant Bartomeu, però és que una riuà com esta no s'ha conegut mai. No s'ha emportat mai tant. Cada 10 o 12 anys ve una riuà aixina. Bueno, però jo ja no me'n recordo, i fa 10 anys se m'ho han dut tot, ho ha perdut tot. Tot m'ha quedat sense diners, sense tarongers, sense bancals, sense sabates han eixit, però necessito la seva ajuda, Bartomeu. És que esteu pacores, xa. Bueno, anem a veure. I ara què vols? Home, jo voldria que em deixara dinerets, em donara dinerets, o em farà un préstec, el que vostè vulgui, donem dinerets, si em pot donar millor. Perquè així no jo ho referia tot, una altra volta. Jo vale. No puc, Sant Bartomeu, no puc. Vale, anem a veure, espera't. Aguanta'm el llibre. Aguanta'm el llibre i a veure què tinguem per ací. Però no demanes molt, eh? Que és que sempre esteu demanant. Lo que puga ser. Sempre esteu demanant, a veure. Lo que puga ser. A veure. Val? Apanya't en això, que avui no en tinc més. Sant Bartomeu, això és una fortuna. Ai, moltes gràcies, Sant Bartomeu. No el besa perquè no puc. Si fora de carn i os, li pegava dos besades. Gràcies, Sant Bartomeu, li ho agrairé tota la vida. I damunt li tornaré en escreix. No patisca, jo ho refaré tot. No tingueu que tornar res. Són diners celestials. Diners? Millor encara. Diners que venen del cel. Que bé! Diners que venen del cel! Adéu! Adéu, Sant Bartomeu, adéu! Mira, Sant Bartomeu.